Avui el focus el dedicarem a un país que està al centre del focus informatiu, com és l'Iran. I la pregunta que ens farem és, i si la crisi de l'actual Orient Mitjà no fos només una qüestió de petroli? Hi ha un altre element clau que sovint queda fora del relat i que explica moltes de les coses que estan passant i que passaran. L'aigua. En el cas de l'Iran, la manca d'aigua no és només un factor ambiental o un problema de tensió interna i de control polític, sinó fins i tot de guerra. L'atac dels Estats Units i l'Iran, que des de fa unes setmanes és a totes les portades, va incloure instal·lacions militars, llocs de llançament de míssils, plantes d'enriquiment d'urani, etc. Però un dels objectius dels atacs va cridar l'atenció a més d'un analista: plantes de desalinització. Aquestes instal·lacions són essencials per convertir aigua de mar en aigua potable. En una regió amb escassedat hídrica, són infraestructures estratègiques. És un problema que és històric i ve de molt lluny. L'Iran és un país que sempre ha lluitat contra la manca d'aigua. Des de temps antics, les civilitzacions han cavat canals i construït aqüeductes per transportar l'aigua grans distàncies. A l'Iran, cap d'aquests sistemes funcionaria perquè l'evaporació faria desaparèixer l'aigua abans d'arribar a destí. Els antics perses van crear els khanats, una mena de canals subterranis que porten aigua des de la muntanya fins a zones àrides. Durant segles, aquest sistema va funcionar raonablement bé, però durant el segle XX, les polítiques industrials i agrícoles de l'Iran han disparat el consum de l'aigua fins a límits insostenibles. El règim del Shah de Pèrsia va impulsar grans infraestructures al país amb la voluntat de fer-lo autosuficient. Una de les seves obsessions era convertir l'Iran en el tercer productor mundial d'acer. Però què passa? Aquestes indústries siderúrgiques, que normalment tots els països instal·len en zones en contacte amb grans reserves d'aigua, en el cas de l'Iran això no podia fer-se perquè tots els països al voltant sempre han sigut font de conflicte, des de l'Iraq fins a Israel. Instal·lar plantes siderúrgiques a prop de les fronteres era una mala decisió política. Aleshores, el Shah va decidir instal·lar-les en zones desèrtiques al centre del país. Però, clar, les indústries siderúrgiques consumeixen enormes quantitats d'aigua. Després de la revolució va ser la Guàrdia Revolucionària qui va fer-se càrrec d'aquests projectes i els va tirar endavant, i així el control de l'aigua es va convertir en una eina de poder. Durant el segle XX, Iran va apostar per una transformació radical del seu sistema hídric per poder fer front a aquests plans de desenvolupament. La idea era simple: controlar l'aigua per controlar el desenvolupament econòmic. I això va portar a una política massiva de construcció de preses i embassaments. Abans de la revolució de 1979, Iran tenia només una quinzena de grans preses. Després el nombre es va anar multiplicant ràpidament i actualment es calcula que el país disposa de 600 preses en funcionament. La construcció d'aquestes grans infraestructures hídriques va quedar en mans d'empreses vinculades a la Guàrdia Revolucionària, com el conglomerat Khatam Al-Anbiya, que durant dècades han impulsat projectes hidràulics arreu del país. Però, segons diversos estudis, tots aquests projectes es feien amb una escassa anàlisi de les condicions ambientals de l'entorn per saber si hi hauria constant flux d'aigua per omplir aquestes preses. Naturalment, la construcció massiva d'aquestes preses per tot el país ha alterat profundament els ecosistemes. Alguns rius ja no porten aigua al seu curs natural. Llacs històrics han desaparegut o s'han reduït dràsticament. Paradoxalment, moltes de les preses construïdes en les últimes dècades tenen nivells críticament baixos precisament perquè ja no arriba aigua. Alguns embassaments porten anys per sota del 10% de la seva capacitat. Fins a 19 preses han hagut de tancar per estar completament seques. Els experts assenyalen que la construcció de preses s'ha fet sovint sense les avaluacions ambientals adequades, com us comentava abans.
I la combinació de preses a tot arreu, la sobreexplotació dels aqüífers, que ara veurem, i una aposta per l'agricultura intensiva ha intensificat el col·lapse del sistema hídric de l'Iran. Us deia, a banda d'aquesta aposta per la siderúrgia, Iran va apostar per cultius que consumeixen molta aigua, un model que requereix molta irrigació constant en un entorn àrid i que només funciona si el flux d'aigua no s'atura. En el moment que ja no hi ha aigua, els sistemes col·lapsen. A començament del 2000, perquè veieu l'impacte, l'Iran va superar Turquia com a principal productor de fruites i verdures de la regió. I no parlem de cultius tradicionals com els festucs, acostumats a climes àrids, sinó pomes, cítrics i fins i tot síndries. Amb rius i embassaments secs, el que van fer els iranians va ser explotar fins a esgotar-los els aqüífers. I què passa quan tu esgotes els aqüífers? El sol s'enfonsa i les ciutats fins i tot comencen a col·lapsar i enfonsar-se. I ho estem veient a moltes ciutats grans importants de l'Iran. El riu Sandaye, que durant anys va irrigar ciutats importants com Esfahan, que és la tercera ciutat del país, ja estan directament secs. I la manca d'aigua és el que ha impulsat les grans protestes que van veure en les setmanes i mesos previs als atacs d'Iran i Israel, amb una resposta repressiva del règim que va deixar milers de morts. La solució del règim iranià va ser, o ha estat en els últims anys, apostar per plantes de desalinització i construir ductes quilomètrics per portar l'aigua cap a les zones industrials i les zones agrícoles. Però la desalinització i el transport d'aigua funciona sobretot per consum humà, per usos industrials i agrícoles. És tan costosa que és pràcticament inviable. No resol el problema estructural. I en un context de guerra i tensió regional, l'aigua emergeix com el factor clau. Potser el que farà caure el règim dels ayatoles no serà altra cosa que l'escassedat d'aigua. El futur del Pròxim Orient sembla ser que no es decidirà només pel petroli, sinó per qui controla un recurs encara més escàs, l'aigua.